Avui en dia les persones s'eduquen al llarg i a l'ample de la vida, i en aquest ample doncs, entren moltes coses, entra l'escola, l'esplai, el casal, les colònies, les extraescolars, el temps del migdia, i totes aquestes activitats que giren entorn a l'escola i que són importants, les hem d'encabir, les hem d'ordinar amb el projecte educatiu de centre, l'escola ha de ser el nucli central, però tot això ha d'estar molt ben lligat. I entitats com la Fundació Catalana de l'Esplai treballem doncs perquè aquesta part educativa que va més enllà de l'horari lectiu estigui ben lligat i que d'alguna manera tingui sintonia i que tingui a veure amb el que es fa a la resta de l'horari lectiu.